Als anys posteriors a la Revolució Industrial, un dibuixant va crear la noia Gibson, un ideal de bellesa femenina de curves infinites i cintura encorsetada. Els feliços i propers anys 20 van anar acompanyats d'un model femení marcat per les flappers despreocupades i irreverents. Les corbes i la desinvoltura de l'actriu Mae West van escandalitzar una societat que va acabar per adoptar-la com el nou ideal femení. La Segona Guerra Mundial va anar acompanyada d'una dona de bellesa sensual i serena. Amb la pel·lícula Hilda, Rita Hayworth va esdevenir un dels ideals de bellesa. Als 50, les actrius Marilyn Monroe i Sophia Loren es van convertir en les noves muses del cinema, dones voluptuoses i sensuals que no tenien por a mostrar el seu cos. Amb la revolució sexual s'imposa un model de cossos petits i prims que tenen un important component andrògin. Als 70, amb la pel·lícula Els Àngels de Charlie, s'imposarà una dona bronzejada, prima i estilitzada. Als 80, triomfen grans models com Claudia Schiffer i Naomi Campbell, que promouen una dona atlètica i saludable. Als 90, models com Kate Moss perfilen un ideal d'extrema primesa que generarà un important augment dels trastorns alimentaris. Als 2000, els Àngels de Victoria's Secret despleguen les seves ales, dones molt unificades, primes i amb els pits prominents. Últimament s'ha començat a imposar el model de dona llatina, pell bronzejada i corbes molt accentuades. Primes, voluptuoses, amb els pits grans, la cintura de vespa... Quin serà el proper ideal de bellesa femenina?